Amposta va celebrar aquest diumenge la 35a edició de la Festa de la Sega de l'Arròs. Els seus impulsors, els propietaris del restaurant L'Estany Casa de Fusta, han omplert de tradició i gastronomia aquest punt del Delta de l'Ebre des de fa més de 3 dècades. L'alcalde d'Amposta, Adam Tomàs, va destacar la implicació i esforç per mantenir i fer créixer una festa que posa en valor el territori i les seves tradicions. El que avui veurem aquí, que porta 35 anys fent-se, que és esta Festa de la Sega, ha passat perquè hi ha hagut una gent detrás que ha cregut en el territori i que ha cregut en un desenvolupament econòmic sostenible, no? I en aquest cas la Casa de Fusta i Lluís Garcia i la seva dona, Eli, i tota la seva família, que han tirat endavant aquesta activitat, ho han fet precisament pensant en això, en la importància d'explicar a la gent el que representa viure dins d'un entorn que és reserva de la biosfera, no? Enguany la festa va comptar amb un emotiu homenatge a Josep Parrot, comunicador local que durant anys va contribuir a difondre i fer visible la festa. Avui també ens fa especial il·lusió perquè des d'aquí fem un petit homenatge també a Josep Parrot, més conegut com Parrot, tothom el coneix com Parrot, per ser una persona lligada sobretot al món dels audiovisuals, però també a altres facetes que ha tingut ell. La d'Amposta va ser l'última de les festes tradicionals de l'arròs d'aquesta temporada al Delta de l'Ebre.